Es un partido especial, todos lo sabemos, no solo los jugadores que juegan aquí muchos años, los nuevos también. Barça es un gran equipo, este año tiene un gran plantilla, muchos jugadores de alto nivel, puede ser el mejor jugador de Europa en este momento, Nikola Mirotic, pero no solo él, un equipo con grandes jugadores. Hay que hacer un esfuerzo especial, esperemos la ayuda de todos los aficionados, probaremos hacer el mejor partido posible. La derrota del Eurocup, que seguro siempre puedes imparar cosas, las derrotas. Hemos hecho sobre todo en tercer cuarto muy mal, pero este partido ya pasado, que contra Manresa y contra Baskonia, los dos últimos partidos en ACB hemos hecho buenas cosas, no hemos ganado por muy pequeños detalles, por un punto, por un tiro. Baloncesto es así, hay que seguir, tenemos una otra oportunidad contra un gran equipo de probar a hacer un gran esfuerzo. Sabemos que puedes hacer un gran partido, pero Barça tiene un gran equipo y puedes perder también. Pero nosotros estos 2 días preparamos para el mejor partido posible, el mejor esfuerzo posible. Bé, arribar amb molta il·lusió, amb moltes ganes de jugar a casa davant d'un rival de màxim nivell. Bueno, primer és un partit més de la Lliga, sí que és cert que juguem amb un rival molt proper a nosaltres. Bueno, és un partit especial sobretot per la nostra gent, per la gent que porta molts anys, sobretot en l'equip que és de la Penya, però al final és un partit més davant d'un equip de màxim nivell, de molt de talent, i que haurem de fer molt bé les coses. Destacaria tot, tenen molts jugadors, però el més que destacaria és que és un partit, una oportunitat per nosaltres, un partit d'il·lusió i un partit que ens pot donar una victòria que seria molt important per nosaltres. El Barça té moltes coses bones, però ells ja les coneixen, les seves virtuts. No, és clau. Jugar sempre a Badalona ens agrada, és cert que l'última vegada que vam jugar a casa no va sortir el nostre millor partit, però diumenge tornem a tenir una nova oportunitat i espero que la gent ens ajudi a guanyar un partit que seria molt important per tots i sobretot ens ajudaria a seguir entre els millors.